fora amb batega. I si una força misteriosa ens agafa, quina emoció, quin desfici, crec que seria fantàstic, sí, fantàstic. Serà com si cada dia fos diumenge, com si a l'escola tinguéssim una fira. Llancem els deures que ens fan mal de cap, menys punts a la paperera. Això no ho trobaràs en els llibres escolars. Els papers no tenen cap cas quan els diu has preguntat. Ara costat potser ens arriba una força que ens fascinarà. Cridarem ben fort i llentíric, capirint el nam. Cantaré, xiularé ben animada. Pare, mare, mestres, homes, dones de tot arreu, no ens renyeu tant, que farem estem envoltant. Quan el cel ha dit el capirint la nam, saltaré lleugera i com ballaré. Trec molt males notes, però somriure que tinc al món. Aquesta emoció no pot estar saltant. Cridarem ben fort i llentíric, capirint el nam. Cantaré, xiularé ben animada. Pare, mare, mestres, homes, dones de tot arreu, no ens renyeu tant, que farem estem envoltant. Quan el cel arriba el capirint la nam, saltaré lleugera i com ballaré. Trec molt males notes, però somriure que tinc al món. Aquesta emoció no pot estar saltant.